Hola, molt bones tardes, amics. Benvinguts a una edició més de les nostres xerrades mensuals, aquest espai de converses que li deim els dijous del GOP. Molt bones tardes a tots. Aprofit per enviar una salutació molt cordial als nostres amics del Centre Cultural Sa Nostra, que normalment, en condicions normals, ens acullen en el seu magnífic auditori per fer les nostres xerrades. Ara, per motius obvis, les fem telemàticament. La nostra idea és, tot d'una, que puguem tornar a fer les xerrades normals, presencials, fer-les, però també gravar-les en bona qualitat i posar-les a disposició de tothom qui vulgui telemàticament. Segurament és deu ser el nostre caràcter mediterrani, que ens agrada veure'ns, saludar-nos, donar-nos la mà, etcètera. Tot el que ara no ens deixen fer és el que ens agrada. I ho intentarem fer quan tot d'una que puguem. Jo, per exemple, bueno, hi ha hagut, de fet, alguns conferenciants que m'han dit que ells s'estimen més esperar que se pugui fer telemàticament una xerrada perquè no els agrada aquest sistema i és molt respectable. Jo, des de la meva visió, xerrar a persones és una cosa i estar a casa meva xerrant-li a l'ordinador és una molt distinta. La xerrada del mes passat, després jo he mirat i m'he vist la presentació i no m'ha agradat gens, un desastre. I bueno, s'intentarà solucionar, s'intentarà millorar. En la pràctica, hi ha coses que no les podré millorar. Per exemple, una cosa que no m'agrada gens és el molt que m'assem d'una mortadela, així vist per la tele. Això no ho podré arreglar, però a lo millor xerrant amb micro encès, a lo millor és una cosa que l'aprendré a fer, etcètera, etcètera. Bé, i ara ja començam, després d'haver dit 4-2, ja començant la xerrada amb els forans serios i ja començant la presentació de la xerrada. La xerrada d'avui se diu plàstics a la mà, una espècie invasora. Però també se podria dir plàstics a la mà, mira que som ases, o és que no tenim arreglo, no tenim consol, o no tenim perdó, o és que és escolmo, perquè realment és una cosa que una persona pot arribar a sentir vergonya de pertànyer a la raça humana quan veus quines coses que feia. És un tema molt conegut, se n'ha parlat. És un tema abans de que la malaltia, el virus, se fes l'amo de la informació, diguéssim, era un tema que se'n parlava. I tots hem vist plàstics a la mà, tots hem sentit comentaris, informacions a la premsa, tots hem vist fotos de fauna marina morta en rompoltillada de plàstics. Tots sabem que per Pacífic hi ha una illa de plàstics del tamany de França, o no sé quin tamany té, immens. I també sabem que la gent que menja peix està menjant plàstic, també. O sigui, a l'anterior xerrada varen fer, metafòricament, varen dir que menjant petroli, però això realment és una manera de xerrar, de tant de petroli que s'utilitza per poder menjar, se diu que menjant petroli, per fertilitzants, etcètera, etcètera. Aquí sí que es vem de veres, o sigui, la gent que menja peix menja plàstic. I tot el sector alimentari està plena de microplàstics que van d'unes espècies a unes altres. D'això, qui més qui manca ho sap i se n'ha parlat. I qui menja plàstic de bon de veres, que això no són microplàstics, sinó són plàstics grossos, són alguns ocells marins que m'agradaria recomanar-vos, si podeu, veure una pel·lícula que es diu Albatros. Aquesta pel·lícula la van presentar els amics de SEO. És una pel·lícula sobre una illa específica, on hi ha una espècie d'albatros que cria allà, i els adults donen de menjar plàstics en els seus pollets, que evidentment moren. És una pel·lícula molt trista. Si estava una mica depres, no la mireu aquest dia. Però no perquè sigui trista o depressiva, hem de deixar d'estar informats i hem de saber per el que lluitar. Res, i ara ja passam a presentar a la nostra convidada d'avui, que és la Montse Compa. Montse, molt bones tardes. Molt bones tardes, moltes gràcies. Sabíem per tenir-nos. Què tal? Molt bé, He de molt bé. Confessar que
que l'organització d'aquesta xerrada va tenir el seu moment de nervis i això, perquè jo tenia el teu mail, que era un mail de l'Institut Oceanogràfic, i quan te vaig escriure, per allà, per quedar, etc., no te vaig trobar, ni la primera ni la segona i tal, i ja m'ho vaig posar tot nerviós, i ara el trobaré per Facebook, i vaig cercar a Facebook, i vaig trobar una persona que se nomia com tu, que enviava una vocal del cognom. Ah. Però jo en sóc de línia un tremet, ja no vaig donar compte, i li vaig escriure tot el rotllo de la xerrada del cop, i els plàstics, i no sé què, i la comunitat, i jo diria, cielos, un psicòpata, que me persigue. I res, o sigui, i després ja m'ho vas contestar, es va quedar tot aclarit. Bueno, s'ha de dir que li vaig deixar el telèfon i el mail i tal, i no m'ha contestat. O sigui que, companys, el truco de la conferència no serveix, però seguim sota Tinder ben tranquils perquè aquest sistema no va bé. Bé, el currículum de la Montse el tinc escrit perquè si me l'he de prendre de memòria, però seria impossible. Si és meva neurona, no hi cap tot això. El llegiré. La Montse és llicenciada en Ciències Ambientals, està especialitzada en Ciències Geoespacials per la Universitat Estatal de Humboldt, en els Estats Units. Això va ser l'any 2012, perdona. Va fer feina en projectes allà, als Estats Units, de reducció d'espècies invasores. Té el màster d'Ecologia Terrestre per la Universitat Autònoma de Barcelona, l'any 2014, i màster en Ecologia Marina a la Universitat, a la UIP, a la nostra universitat d'aquí. Ara està fent el seu darrer any de doctorat sobre l'impacte de les deixalles marines en els ecosistemes marins, bueno, que és el que xerrarem molt. Ha participat en tallers i congressos nacionals i internacionals, ha participat en diverses col·laboracions científiques amb investigadors internacionals mitjançant estades a centres de recerca d'Inglaterra i Austràlia. I ara està fent feina en el projecte europeu Plastics Busters a l'Institut Espanyol d'Oceanografia, en el grup d'investigació Impactsia. Doncs crec que, bueno, després no m'he deixat massa coses. I crec que he xerrat bastament i ja és tot teu, com on sé. Vale. Bé, moltes gràcies i bon vespre a tots i totes. Bé, en primer lloc, volia donar les gràcies a Netgo per aquesta invitació per venir a fer una xerrada sobre el tema de plàstics i especialment a en Xavier Manolo per la personalització i per aconseguir que estiguessin tots aquí avui, aquest dijous. I també, encara que totes les circumstàncies que ha hagut fins ara, que n'han pedit en part de tenir una xerrada presencial, però almenys la podem fer així virtual. I també un petit comentari, si no me coneixeu, pues, és la primera vegada que faig una xerrada en català i que sóc un poc mig quiri, i però crec que ens entendrem prou bé. Vale, per començar, xerrarem avui sobre els temes dels plàstics, els plàstics de la mà. Si realment sí, és una invasora en el Mediterrani i totes les implicacions que tenen. Per començar, mirarem, realment els plàstics són una invasora en el Mediterrani? Si nosaltres el que entenem, nosaltres entenem per una espècie invasora o algo que sigui una invasora, podria definir com un animal, planta o tres organismes que es desenvolupen fora de la seva àrea de distribució natural, és a dir, que no hauria de ser allà, i que estigui en els hàbitats que no són propis o que tinguin una abundància inusual, o tinguin massa abundància en una zona. També és una invasora que pot produir alteracions tant a la riquesa com a la diversitat dels ecosistemes. Avui us explicarem poc el tema dels plàstics i en el final de la presentació intentarem veure si realment els plàstics els podem considerar una invasora o no. Per començar, què són les deixalles marines? Per començar des del principi. Per Nacions Units, el medi ambient es defineixen les deixalles marines com qualsevol material que sigui sòlid, que sigui persistent, que hagi estat manufacturat o processat, descartat, eliminat, abandonat en l'ambient marí o costaner. És a dir, quan nosaltres, si estem a Balears i anem a les platges i anem a nedar o anem a les platges i veiem aquests fems marins que veiem residus, realment són, les podem categoritzar com fems marins. Clar, aquests fems marins pues, tenen diferents categories. No només sempre són plàstics, també se pot encaixar altres tipus de tipologies de materials. També tantes vidres, metalls, paper, teles, cautxo, fusta, altres materials que no toca ser la mà.
Si heu tingut alguna vegada una oportunitat d'assistir a una neteja de platja o algun tipus de neteja de fons, moltes vegades, en el final de les jornades, fan una espècie d'analitzar què és el que s'ha recollit tots els participants de les jornades. I aquí podem veure una imatge d'alguns tipus d'alguns residus que s'han recollit de les platges, que són els principals que trobem, que són els taps de botelles, aquestes bastoncilles de les arades, els palies de les arades i els cigarrets, que són uns dels principals residus que a nivell global les platges s'estan trobant. Vale. Sabem que hi ha fems marins, però realment com estan arribant a la mà? És a dir, com arriben? I arriben per diferents fonts. Principalment, la major font d'entrada és per fonts terrestres, és a dir, venen per nosaltres des de la Terra. Poden venir per el tema dels emissaris i les tuberies, és a dir, per exemple, totes les coses que es tiren en el vàter, per exemple, pues, quan passen per les tuberies, pues, moltes vegades arriben ja directament a la mà, que no passen per una fase intermediària que puguin retenir aquests matèries que passen per les tuberies. També passa per les correnties superficials, és a dir, a les ciutats, quan nosaltres veiem algo que estigui en terra, una llauna, una bossa buida de patatilla, el que sigui, hi ha una gran probabilitat, si no es recueix, que es pugui acabar a la mà. Sobretot aquí a Balears, que són unes illes, són bastant petites, i la distància de les ciutats i dels pobles a les platges i a la mà és bastant petita, comparat amb altres si visquéssim a l'interior d'alguns països. I un tema que, clar, avui en dia, amb el tema del Covid, que, clar, ha hagut un petit canvi dels tipus de residus que estan trobant en terra. Ja he vist que, només caminant cap a les tendes, que han fet una petita modificació dels tipus de materials. És a dir, abans trobaven les llaunes o colilles en terra, i ara, cada vegada que he sortit, pues, he trobat alguna mascareta o algun guant. I clar, va passar el mateix. Que ara millor, ara tindrem el que veurem aquest estiu, ara millor veurem aquest canvi de materials, de tipus de materials que poden arribar a la mà. També hi ha altres places que poden entrar per el tema de la cosmètica. És a dir, que si no heu escoltat que hi ha alguns pasta de dents i cremes exfoliants de les cares que duen unes polletes molt petitones, que es diuen microesferes petitones, que els atenen. I clar, quan tu rentes les dents o quan fas la cara, tot això passa per les tuberies. I són tan partícules tan petites que no els agafen els filtres de la depuradora i passen directament a la mà. També hi ha una altra font que és soci, que és aquí, sobretot aquí a Balears, que tenim les platges ben a prop, és quan hi anem a les platges. I encara ben bé que hi hagi fems molt a prop per els passejos, per els passeig, sempre s'ampleixen. Sempre s'ampleixen, se poden omplir, la gent se poden oblidar, quatre coses, i estan tan a prop de la mà que amb un pot de vent i un pot de pluja, pues, acaben a la mà. També una altra font important és l'indústria, perquè realment el plàstic, les notes a casa o qualsevol material, hi ha moltes coses que estan quasi, hi ha moltes coses que estan fetes per plàstics i venen d'algun lloc. I venen comença per la indústria, que quan les màquines han de generar o han de fabricar un boli, per exemple, els residus, pues, moltes vegades sí que ho recueixen, però sempre hi ha una part que es perd, per exemple, quan fan les màquines. I després, a part dels fonts terrestres, també hi ha les fonts oceàniques, que és a dir, també hi ha un parc marítim que ve de la mà. I això són, per exemple, el transport marítim i la pesca i l'aquicultura. La pesca, pues, hi ha molts casos de el que seria la pesca fantasma, que són les diferents arts de pesca que a vegades es perden, o se queden enganxades en els fons, rocosos, o passa alguna cosa i es poden perdre. També l'aquicultura també en el Mediterrani és molt important, que tenim muscles i de peixos, i tenim moltes piscifactories. Les piscifactories tenen una fase que és a la mà, tenen una fase marina. I clar, durant aquesta fase marina, pues, podria haver
tormentes, com ha passat aquest hivern de Glòria, que ha hagut una tormenta molt gran i s'ha alliberat moltes gavis de peixos i de diferents piscifactories, i això no només un dany, és a dir, que afegint residus a la mà, però també és un dany bastant alta econòmica. Vale, ara hem xerrat un poc de com ha arribat a la mà, però realment quant de plàstic estan entrant a la mà? És a dir, nosaltres sabem que estan entrant, però podem aconseguir quantificar quant estan entrant? Pues això és el que han fet els investigadors, que han intentat fer justament això. Han intentat determinar, bé, mirant tots els països del món, mirant la població, la generació, la producció de plàstics que fan en cada país, i mirar quant no se, quina és la tassa que de no recuperar, que s'ha perd, que segurament és, que està entrant a la mà. I si, i s'han fet una estimació que en 2010 es va, que hi havia entre 5 a 13 milions de tones de plàstics que van entrar a la mà. I clar, si nosaltres pensem que és una tona de plàstic, pensa que un cotxe pesa entre 1 o 2 tones de metall. Doncs pues això en plàstic, per multiplicat per 6 milions. Que és, bastant, és molt de plàstic que està entrant. I això només en 2010. I això és cada any. Clar, una vegada que els plàstics entren a la mà, què passa? Jo m'agrada aquesta gràfica perquè és bastant visual i dona una visió general de què és el que passa amb els plàstics. Perquè una vegada que entren, pues, hi ha molt de moviment a la mà. És a dir, no se queden al mateix puesto. És a dir, hi ha molt que s'estima que quasi tot, gairebé quasi tot, pues, se queden als fons de la mà, que baixa fins a baix de tot. És a dir, que quasi el 94% de tots els residus que pues, es poden trobar a les fonts de la mà. Mentre que realment el que nosaltres vam surant només és un 1%. És a dir, aquesta illa grossa que xerrant en Xavier en el principi, que realment és mínim de lo que realment està a la mà. I això és el que nosaltres vam. I després hi ha un 5% que acaba a les platges, o acaba a les platges. Però també això és molt dinàmic, perquè com que hi ha tant de moviment a les platges, pues, potser un dia sí, és molt variable. És a dir, un dia potser hi ha molts residus, però entra una tormenta i se n'endú aquests residus i deixen uns altres. Que hi ha moltíssim moviment, està constantment en moviment la mà. I els residus també estan constantment en moviment. A nivell global, la producció de plàstics està creixent. És a dir, si mirem aquesta gràfica de plàstics a Europa, podem veure que des de l'any 50, si mirem la producció global, que és aquesta línia taronja, nosaltres podem veure que és bastant exponencial. És a dir, a partir de 90 per amunt. I després la línia blava, doncs nosaltres podem veure Europa. Clar, aquesta gràfica és fins a un mitjà, però darrerament, i en els darrers anys, quan s'han produït? Realment, en 2016 s'estima que s'ha produït quasi més de 335 milions de tones de plàstic, mentre aquí en Europa són 60 milions. I clar, això és quasi un 20%, és a dir, la fabricació de plàstic per crear diferents tipus de materials, quasi un 20% ve d'aquí, surt d'aquí d'Europa, és a dir, i no tot queda aquí a Europa, molt fem exportació també. Sempre hi ha exportació i importació, que també això ho hem de tenir en compte. Vale. Tornant als plàstics de la mà. Els plàstics, quan arriben a la mà, quin temps tenen de descomposició? Més o menys, a part d'estimar, per exemple, una peça de fruita, pues, podria durar entre 2 o 5 setmanes, fins a 6 mesos. Depèn molt, saps, els temps de descomposició és molt variable, també. És que depèn de temperatures, exposició a sol, quins components tenen, però, per exemple, això és un poc en general, que podríem orientatiu. I després un cigarret, pues, podria durar entre 1 o 5 anys. Una bossa de plàstic, entre 10 o 20 anys, té una duració. I aquí tenim una tassa, això és una tassa de cafè, però d'un sol ús. Aquí estic referint a una tassa de cafè d'un sol ús. Que abans no, quasi no es veia molt això, però darrerament, entre 0 anys, sí que
estan veient que hi ha més gent que estan demanant els cafès per endur, per, o que fes un cafè abans d'anar a la feina, però és camí i te l'endús. Claro, aquests 20 minuts de dur el cafè, de comprar el cafè i veure'l mentre estàs anant a la feina, té una vida de 20 minuts o 15 minuts, el temps que tardin a arribar a la feina, però després té una vida de 50 anys. I això també és una reflexió que nosaltres hem de fer de, val la pena? A mi en aquell moment diu sí, però si després d'aquesta tassa de cafè té una vida de 50 anys, doncs... Pues, I després, les botelles de plàstic. Aquí he passat en un bé, abans en donaven les pastilles en botelles de plàstic per aquí i és una botella de plàstic pot durar fins a 450 anys. I això inclou també les botelles de plàstic d'aigua, que no tots tenim accés a aigua potable, però clar que però sí que hem de tenir en compte això de que cada botella que nosaltres empleem té una llarga vida si és que no arriba a ser reciclat o sigui reutilitzat o sigui utilitzat d'una altra manera. És a dir, sí que hi ha la majoria sí que arriben a ser reciclats, però els que no, o que acaben a la mà, o que sigui, pues sí que tenen una vida de passant llarga. I per què és tan difícil? Per què tarda tant? Perquè aquesta botella de plàstic d'aigua, que nosaltres hem comprat perquè un moment tenim molt de setil, l'hem comprat perquè, i no duem la nostra des de casa, pues, és molt difícil de decomposar perquè la fabricació, de, és a dir, l'espai de comportar-se el petroli en el material, de, que sigui la botella de plàstic o la tassa de cafè, ja a l'hora de tornar en el medi ambient ja no és reconegut pels organismes, que normalment es componen les matèries orgàniques i les costa moltíssim més. I no només això, els plàstics, així a gran escala, les podem dividir en dos tipus de famílies, és a dir, hi ha les termoestables, que es pateixen un canvi químic quan s'escalfen i, clar, aquests plàstics ja després no se poden canviar a un material o un altre. És a dir, aquí, per exemple, són les silicones, les resines o les alimentes de les cases. Aquest tipus de plàstics pues, ja no tenen, només, tenen aquest fi únicament. Després hi ha els termoplàstics, que és un altre tipus de família de plàstics, que sí que se poden fondre, se poden escalfar, se poden reciclar, que són un poc més reversibles, aquests tipus de plàstics. Però què passa amb els plàstics? Clar, és molt dir plàstics és com molt general, és per identificar un tipus de material, però realment els plàstics duen moltíssimes coses. I duen moltíssimes coses, i una d'aquestes coses i que es diuen additius, que són diferents components químics. Clar, és un poc meravellós. Els plàstics és un material que és superútil, és a dir, perquè pot tenir moltes formes i moltes caps, és a dir, si li pots afegir diferents components per millorar l'estètica, és a dir, que quedi més guapo, que quedi un color o un altre, la funcionalitat, perquè sigui més dura, perquè sigui més flexible i que tingui una bona vida, que duri molt de temps o que duri molt poc temps, també. I aquests tipus d'additius són molt diferents. Hi ha els que són inhibidors de ratxa d'UV, retardants de flames, colorants, pacificants. I clar, moltes vegades nosaltres quan comprem algo que estigui feta d'un material plàstic, nosaltres és molt difícil saber quins additius han posat dins d'aquest plàstic. És que és molt difícil. Hi ha un estudi que han fet uns i aquest estudi que és alt i ells el que han intentat mirar era l'embalatge de menjar o de en general, quins tipus de components químics estan associats en aquest tipus d'embalatges. I és el que han trobat és que en els diferents tipus que han mirat, hi havia, en total han trobat uns 4.000 additius. Hi havia uns quasi 1.000 que sí que eren confirmats de quins components químics eren i després hi havia uns 3.000 que eren traces d'altres químics. I el perillós d'això és un poc perquè els additius que han trobat, quasi un 7% ja estan com etiquetades com perillosos per la salut humana i per el medi ambient. I clar, aquests components additius que estan posant a totes les tipologies de plàstic, que sigui aquí tenc un nombratge d'un Kleenex, o algun mesur com per el poli de plàstic. Clar, nosaltres no tenim, quan nosaltres comprem aquests tipus de materials, fetes de plàstics, no ens dona l'etiqueta com si compràvem una bossa de patatilles que ens dona la bola nutricional. No ens donen
això dels additius. I que això és molt perillós perquè quan aquests plàstics entren a la mà i estan ingerint els animalets, la dieta pues, no sabem realment què és el que està passant. Quins additius s'estan alliberant, quines se queden els plàstics, amb el sol, amb el sense la millor després de 3-5 anys comencen a alliberar els plàstics, altres additius, i això és un poc, són dubtes que encara tenim. Per ara, tornant en els plàstics, a la mà, el macroplàstics i les diferents categories de plàstics que hem trobat. Que sí que molta gent, crec que molta gent ha escoltat de xerrades amb els microplàstics i un poc per orientar-nos per aquesta presentació, pues, quan de microplàstics fem referència a tot el que tingui un tamany de menys de 5 mil·límetres. Aquí tenim una gràfica que està molt bé, que diu les diferents categories segons diferents autors, pues, tenen unes categories en altres per categoritzar els nanoplàstics, els microplàstics, mesoplàstics i els macroplàstics. Per aquesta xerrada, tot el que sigui menor de 5 mil·límetres són microplàstics i tot el més gran són macroplàstics. Així, per visualitzar quin tamany té un microplàstic, si miram una xinxeta, es capta una xinxeta més o menys és un poc més gran que 5 mil·límetres. Però així podem tenir una idea. I ja dos tipus de microplàstics. Els podem dividir en dues categories. Hi ha els microplàstics que són primaris, que aquests estan produïts intencionalment a escala microscòpica. Com he comentat abans, el tema de la cosmètica, les polletes, les microsferes i aquests plàstics petits, aquestes són microplàstics primaris perquè estan fetes per tenir aquest tamany. I els plàstics que són el plàstic verges, que és plàstic que, serien, que són peles, que són plàstics de pures, és a dir, abans que un plàstic sigui una botella de plàstic, pues, venen com unes bolletes. Ara més endavant hi ha tinc una imatge de, i vos ensenyaré. I clar, aquestes sí que també són microplàstics, perquè estan, intencionalment estan fetes per tenir aquest tamany. Després hi ha els plàstics secundaris, que aquests són els plàstics que veiem moltíssim, I això és el resultat de la degradació d'algo gran que s'hagi anat fent més petita. I clar, se fa més petita a causa de diferents processos. Per exemple, el sol, el sol debilita bastant els plàstics, l'aigua també pot ser molt corrosiu i sobretot els sazonatges a la mà, la mateixa força dels sazonatges, sobretot a la zona de les platges, pues, fa que se puguin pues, xocar amb les roques o les predes i se fan trossets, se fan més dèbils. I també el vent. També el vent és una, també es debilita bastant els plàstics. Una vegada que tenim que els plàstics, que tenim clar que són els macro i microplàstics, quan entren a la mà i estan a la mà, què passa amb el moviment? Sé que vos he explicat un poc que hi ha en la superfície i en els fons, perquè nosaltres ens interessa molt a veure com es moviment dels plàstics, és a dir, com es mou les espècies de plàstics. I una cosa curiosa és que gràcies als plàstics hem après molt sobre el tema dels corrents a nivell global. No sé si coneixeu aquesta història d'un contenedor d'ànex de juguetes de nins que aquests, quan eren petits, si l'he tingut, que floten, que un contenedor que anava per entre Canadà i Japó però va caure a la mà i el van alliberar. I van sortir moltíssimes ànecs i van anar directament a les costes. Però en aquests ànecs que van sortir aquí dalt, després d'un parell de mesos, es començaven a trobar aquí baix. Per Sud-amèrica, per Austràlia, per Indonèsia. Però era curiós, però si han caigut aquí, com han arribat fins aquí baix? I clar, per els corrents, per tots els moviments i tots els moviments que s'estan fent, que estan passant a la mà, en el social. I que, curiosament, també, anys més tard, una dècada més tard, es troben els mateixos ànecs, però per Europa i per la part dels Estats Units. Què havia passat? Que els ànecs han pujat per el corrent, han passat per aquí, han anat fins a l'Àrtic, s'han quedat congelats en el gel sempre està en moviment, tampoc és una cosa fixa,
Es va moguent, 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 es va descongelant i torna a baixar. I passen els anys. És a dir, hi ha moltíssima connectivitat. Encara que sigui que arribi el mateix dia o que arribi en un parell de mesos o que arribi anys més tard, arriben, saps? Hi ha molta connectivitat. Que és molt important a l'hora d'entendre, saps? El moviment de residus, que el que nosaltres tirem a Balears que arribi a un altre país i el que un altre país tiri, pues, que arribi a Balears. Aquí un altre exemple de quan, si coneixes la història de fa un parell d'anys, que va ser una platja d'Alemanya, que també va caure un contenedor plena d'aquests ous que tenen juguetes. I clar, en seguida, com que arribem en seguida en el port, ve a les platges més a propers i supos que a la millor més endavant pues, començarem a trobar en altres zones del món. Aquí tenim un parell de gràfics més, un part de la connectivitat dels corrents. I clar, el curiós, fa un parell d'anys sí que vam començar a mirant els corrents i mirant les concentracions de pèssims que trobàvem, es començaven a fer els primers models a nivell global de on s'estan acumulant els plàstics. Perquè, clar, amb aquests giros, amb aquestes així, pues, se comencen a acumular, fer com acúmuls de plàstics. I nosaltres podem veure que en aquesta zona d'aquí és on hi havia altres concentracions de plàstics que se queden com atrapades. Que se queden atrapades en la superfície i ja fan donar voltes. Claro, què és el que veiem aquí? Que igual que aquí, que és, hi ha bastanta concentració, nosaltres en el Mediterrani aquí, pues tenim unes estacions més, quasi més elevades que en el Pacífic. Al ser el Mediterrani bastant tancat, que només bé, tenim una centrada, però és bastant més petita, clar, i tenim molts països que tot el que entra, bàsicament, es queda estancat aquí. Queda tancat en el Mediterrani, donant voltes i fent les migracions de verticals i horitzontals. Sociogràfic hem començat a mirar un poc, pues, fer, això va ser una de les primeres investigacions que es feia per mirar realment si en el Mediterrani, com que hem vist que clar, és una zona on s'acumula molt de pàssic, però realment quin és el seu impacte i podem veure diferents estudis que han vist que a nivell de superfície i a la columna d'aigua i en els fons de la mà que hi ha bastant de plàstic. Que si sempre es troba quan cercar, quan comences a cercar, en trobes. I després, també, quan miram a el que siguin les biotes, és a dir, en les algues, els peixos, els invertebrats, en animals, doncs pues, també. Quan una vegada comences a cercar, dius, ostres, hi ha plàstica dins d'aquests estomacs. O aquesta tortuga pues, té una xarxa enganxada a una aleta. I ara jo penso que només ha passat una vegada, però després comences a mirar i és bastant sovint. Quins són els impactes que pot tenir la fauna marina? Sé que ara millor segurament ja us coneixeu, però si no us coneixeu, principalment hi ha tres grans categories. Hi ha s'ingesta, la colonització i s'embull. Vale? S'ingesta pot ser provocada per diferents formes, és a dir, pot ser accidental, podria ser una espècie que sigui un filtrador i que un peix que vagi nedant i que vagi filtrant tot el que li entri. I podria haver microplàstics, que és una forma passiva de que entri dins un organisme. També hi ha la predicció activa, és a dir, que com nosaltres podem veure en aquesta imatge d'aquí, això és un copèpode, és un petit organisme i que és bastant petit. I que si nosaltres tenim aquest petit i un plàstic de vora que també té un tamany molt crescut, és a dir, un bitxo pues, podria confondre aquest microplàstic per un copèpode. Després també hi ha transferència. Aquí el que podem veure és aquest copèpode aquí, això el que és de color blanc, això és anomenat que és un plàstic, que ell l'ha ingerit. Que el que pot passar és que aquest pobre copèpode ha menjat un plàstic i després ve una sardina o un xova i se'n menja aquest copèpode i és una ingesta transferida. És a dir, no és que aquesta sardina o l'anxova hagi menjat el plàstic activament o passivament, però ha estat transferida. Què va causar això? Que l'ingesta de plàstics pues, va causar pues, irritacions o danys en els sistemes digestius, pot donar una sensació de sacietat o de desnutrició, podria causar opressió interna, obstrucció, podria haver toxicitat, però el tema del que us he comentat abans, de tots els additius que duen els plàstics,
pues que les decidis poden alliberar. Si se queda molt de temps o poc temps dins les tomates de mites, pues també podria passar. I que podria passar la disrupció endocrina i se podria ser persistent i biocumulatius a les xarxes tràfiques, sobretot per ser mal de la transferència. Aquí és un estudi que comentaré breument, que és bastant curiós perquè aquí, aquí el que li han donat de menjar en aquest copet, pues, li han donat dos tipus de plàstic de menjar per veure si activament alimentava. I veien que sa és un plàstic de normal, verge, que no ha estat tractat, en principi no du cap tipus d'additiu, i la B és el mateix plàstic però que hagi estat dins aigua de la mà, que l'hagin deixat un parell de mesos i ja s'aigua de la mà i que el vaig agafant, pues, així, gustito d'aigua de la mà. Pues el bo que aquest pobre bitxo, pues, s'estimava més menjar els plàstics que tenien un gust més a l'aigua de la mà. Clar, què passa? Això vol dir que els plàstics, encara que siguin més plàstics que són més vells i més antigues, pues, podria ser més detectius segons quins individus o quins espècies. Passant a la colonització. Claro, així el que he explicat abans, el que ha passat en aquest copet que menjava aquests plàstics que estan a la mà, que és perquè pues, o se deixen bacteris o altres animalets i passa això no només amb espècies petits, però amb els grans. I això va causar pues, biofouling. Aquí tenim una foto de segur que si heu passejat per la platja i heu trobat alguna platea antiga o el que sigui, quasi que tingui algun tipus de bitxos que ja s'estan, que ja s'han fet una casa allà. Què passa amb això? Que això pot, això és un vector de dispersió d'organismes, que són, i és un poc perillós per el tema d'espècies invasores, espècies que nosaltres, que no són natius, que no són natius d'aquí, i que poden ser bastant agressius si és que entrin i que poden fer bastant de dany a els ecosistemes. I la tercera tipus d'impacte és l'embull, que és, aquí he posat l'exemple de la pesca en fantasma. Això està produït, per exemple, quan una altra pesca, quan es perd. Que es perd o també s'abandona, que també hi ha casos de que s'abandonen les xarxes, perquè a vegades a la millor costa molt per el tema de reciclar, moltes vegades. Si ja s'han acabat, pues, a vegades pues, podria passar que se perdin, que no se vulguin els pescadors, pues, donar el port. I què passa? Si s'enreden un peix o un animal dins d'una xarxa, pues, hi ha una alta probabilitat que podria produir la mort. Però a part d'això, pues, com que ja s'ha produït la mort d'aquest peix pues, o d'aquest animal, pues, pot atrapar altres, perquè altres animals estan atraïdes per aquest animalet, que ja es comparteixen en menjar, en un aliment per un altre, i que també queda atrapat. I ja és una roda, que també és bastant perillós. Vale, doncs ara què? Pues ja hem entrat en part dels fems marins, els microplàstics, com arriben a la mà per diferents vies, com són els processos de degradació, d'acumulació, els patrons un poc a nivell global, impacte a nivell mediterrani, i els impactes principals a la fauna. Abans de començar a xerrar de la investigació que estan fent en el Centre de l'Àfrica de Balears, pues, volia demanar si hi havia, per fer un petit pause, per veure si hi ha alguna pregunta o algun comentari per part dels assistents. Hola, molt pot. Si un cas, jo he fet una presentació molt precipitada perquè he arribat tard, m'he connectat corregint la llengua de fora i m'he oblidat dir que se poden fer preguntes, jo que suposo que tothom ja ho sap. No, bueno, fem una cosa, el temps que tu descanses, beus aigua, esperam que s'hagin redactat les preguntes. Jo faig un petit missatge a les persones que ens estan seguint, que no són socis d'ERGOP. Convido-vos a que vos uniu a la nostra lluita, que vos faceu socis d'ERGOP. Avui ens estan parlant d'una cosa dramàtica, d'una cosa preocupant, que són els plàstics i la contaminació a la mà. Hi ha molts altres problemes que afecten els ecosistemes,
destrucció de la natura, canvi climàtic, extinció d'espècies, espècies invasores, en la teva ajuda poden ser més forts, poden fer més feina i anima't a sumar-te a nosaltres en el grup. No serà per dos més perquè la quota del grup surt per 5 euros d'anament, més o manco. Jo ja no sé la cotització d'un cubata quina és, però val menys que una entrada de cine. I així tindrem més força. Hi ha una pregunta que seria, si no seria més correcte xerrar de materials sintètics en lloc de plàstics, ja que hi ha contaminants dels que tu us estàs xerrant que no són plàstics, són, per exemple, un cigarro. Sí, pues és una molt bona pregunta. De fet, m'has adelantat. Més endavant xerraré un poc amb el tema de com podem fer per identificar realment quin tipus de material és, perquè és cert, perquè els plàstics són sintètics i hi ha els que són sintètics i artificials, i després hi ha naturals. Intentem distingir, hi ha diferents categories amb això. I el tema dels materials sintètics, pues, en general seran de plàstics com si fossin sintètics. El cigarret sí que té una part que sí que són el que són les composicions químiques que sí que se podrien xerrar com si fossin sintètics. I, però bé, més endavant xerraré un poc de com ho fan per distinguir quins són els tipus, les tipologies. I si no t'he contestat, més endavant me tornes a demanar. Vale. Jo tinc una pregunta que potser és una cosa que la xerraràs tu a la segona part de la xerrada. Si l'has de xerrar tu, però no me la contestis, ja la diràs. Que és, han comentat que hi ha ocells marins que mengen plàstic grossos i ho donen... O sigui, quin mecanisme fa que un ocell marí se pugui confondre i pensar que un bossí de plàstic és menjar? Que nosaltres no estudiem els ocells marins, però clar, el que ja entenc dels ocells marins és que els confonen per els tipus de colors que es depenen atraïdes que se mouen. Per exemple, si les agafen de la mà i veuen que s'està moguent, que se poden confondre. Com que estan surant, sobretot els que suren, o és que, perquè no tots els plàstics suren, també és una cosa que no he comentat, que les diferents tipologies, hi ha plàstics que suren i hi ha plàstics que estan en la fons de la mà i no solen ser mateixes tipologies de plàstics. I moltes plàstics que són com bossetes i films solen tenir com... no tenen una densitat que s'enfonsi perquè sí que es van amb els corrents. I l'Ima podria ser com un marí a veure això, a veure un pot d'onatge, es confonen com si fos un peixet o un animalet. Sí, jo vaig sentir una vegada una teoria que deia que el plàstic quan se degrada és un moment d'aquesta degradació que fa olor a peix. I tal sí. vegada també sigui un... Me diuen a Manolo sí. que... El que he comentat abans, el de tema dels copepots és que realment preferien menjar els plàstics que han estat a la mà que plàstics verges. És a dir, que activament seleccionen. I podria passar això també dels peix, perquè fa olor a la mà i s'ho componen. Molt bé. Bé, de moment sembla que no tenim altres preguntes. Diu Manolo que no, pensa tornar a compartir la pantalla. Ah, sí, clar. Vale, és que si no m'ho veig. És que si no m'ho veig. Xerrar amb qualcú. Vale, ara ja. Ja està. Vinga. Ara veus la pantalla? Sí. Ara pas. Ja està. Vale, pues ara explicaré un poc els diferents estudis que estàvem realitzant actualment en el Centre Oceanogràfic de Balears. Perquè nosaltres el que ens interessa bastant a nivell de Mediterrani, sobretot la part d'oest, però també a nivell d'aquí de Balears. I nosaltres ens interessa molt el que és la distribució dels plàstics a nivell de superfície dels fons de la mà i l'efecte d'aquests plàstics cap a les diferents espècies marines. Per començar, xerrem un poc dels macroplàstics que estan en superfície. Nosaltres el que hem fet, hem analitzat una sèrie molt llarga, a nivell temporal i espacial de les dades que de servei de neteja d'aquí de Balears, de l'Agència Balear d'Aigua i Qualitat Ambiental, de BACUA, que segurament a la millor te sonen aquestes barquetes que surten dels ports cada any durant
durant cada dia d'estiu, durant els mesos d'estiu. I la seva feina és anar a recollir residus. I nosaltres hem fet l'anàlisi per veure si realment si hi ha zones on hi ha més punts calents, si hi ha una temporalitat, és a dir, si hi ha uns anys on han vist més residus acumulats o menys. I sempre que mirant totes en conjunt, mirant, hem vist que quasi sempre més del 50% dels residus que es recueixen és sempre plàstics. I encara que no hem vist en la temporalitat, és a dir, no hi ha hagut canvis a través de l'any, això vol dir que sempre hi ha un continu de residus entrant, de plàstics. I sempre hi ha aquest pico durant el mes d'agost que hi ha bastant de plàstics. Si miram els microplàstics en superfície, nosaltres el que tenim és una xarxa especial, és una manta troll, com una manta ratlla, i el que fa és que nosaltres tirem amb la barca i sura i va i agafa la primera capa d'aigua. Que notes a la millor, de primera vista, quan tu vas a la platja o vas a navegar, veus que està bastant, no sols te sols pisant les coses grans, és a dir, si vols una bossa, una botella, surant. I notes que tant trobar són les partícules petites. I aquí podem veure que en 15 minuts, tirant aquesta xarxa que té la malla fina, pues, podem recollir tot això, totes aquestes partícules que són petites, perquè són bastant petites. I nosaltres el que podem veure, si a primera vegada pues, hi ha trossets de plàstic fines, de films, hi ha trossets de retalls que podrien ser de pesca, de fils de pesca. I després hi ha molts de fragments, aquests de colorins, que clar, això és molt difícil de saber de bon vena a primera vista, perquè ja, no, ja han perdut la seva forma original. Hem fet un experiment per veure si hi ha un canvi durant els mesos d'estiu i sí que hem vist que sempre en agost, igual que amb els plàstics grans, sí que hi ha un pico. Una altra cosa que nosaltres volíem veure amb el tema dels plàstics, del microplàstic de que estan arribant a les illes, si realment, pues, d'on venen? Clar, això és un poc que et pregunta millor, doncs que venen d'aquí, venen d'allà, com es mouen, i podem veure que aquí hem vist, pues, si nosaltres aquí hem fet uns models amb el conjunt de temes de CIP, per veure si nosaltres podem llibrar els plàstics de diferents punts de les illes i pues, de bon ben. I aquí, per exemple, mirat en el sud de la illa, pues, llibrant partícules i mirant els corrents, pues, podem veure, pues, venen de, si tiram un temps cap enrere, pues, venen de diferents parts del Mediterrani d'oest i clar, podem que hi ha moltíssima connectivitat. I mentre aquí en el canal de Menorca, si nosaltres tirem alguna cosa per pues, part de Pollença, per exemple, pues, moltes vegades pues, podríem venir des de França o des de la costa. És a dir, que hi ha molta connectivitat i això també depèn molt del dia i de com estan els corrents. I després també podem veure que, per exemple, la Badia de Palma, quasi totes se queden per aquí i van, podem veure aquestes llengües que van, que ens ensenyen com es mouen amb els corrents. Però una cosa important dir que encara que pesqui que estigui en vermell, que sigui com un, que són molt, que hi ha molt de temps, que estan surant per aquestes zones, podem veure que hi ha molta connectivitat entre les illes i quasi sempre quan es lliberen les partícules, quasi un 80-90% del que nosaltres lliberem es queda per aquí, es queden atrapats en els corrents costaneres, es queden atrapades un poc per aquí. I després, casualment, pues sí que hi ha partícules que s'hi veuen, que s'aconsegueixen lliurar-se dels corrents costaneres i se'n van cap a altres bandes. Després també miram el que són els plàstics que estan en el fons de la mà. I aquí podem veure, conjuntament, hi ha una companya oceanogràfica que es fa cada any per part del Centre Oceanogràfic Balears, que es diu MEDITS. I aquí hem mirat, fet un anàlisi també temporal per escrutines d'Abaqua, del Servei de Neteja Litoral, per veure pues, si hi ha algun patró tant temporal i espaiat en els fons de la mà de l'acumulació de residus. I sí que hem vist que a nivell de personal de la illa i per sobretot per els voltats de Mallorca, pues, hi ha bastant de residus que s'estan acumulant. I aquí podem poder pues, trossets de plàstics que es troben a la punta de la mà. Si mirem els microplàstics, també en el fons de la mà, a les zones costeres, pues, aquí tenim
Aquí passa un anàlisi, que un estudi que vam fer entre Espart d'Andratx i de Cabrera. Que nosaltres, que uns resultats molt curiosos que vam trobar és que a Andratx, el que trobàvem en els sediments, a molt poca profunditat, eren entre 8 i 4 metres, pues, hi havia molt de filaments. És a dir, filaments que eren molt prescutes a el que són tèxtils de roba. Mentre a Cabrera es trobaven moltíssims fragments d'aquest tipologia. I que nosaltres esperaríem que per Cabrera, que se'n una petita, que no hauria de haver cada tipus de plàstic. Però sí que trobàvem que és un poc una indicació de que els plàstics venen transferides d'aquesta zona. I més que en Andratx, com que és una zona més urbanitzada, pues, els filaments pues, venen més de les zones de urbanitzables. I els microplàstics també és a platges, que aquí el que fem és pues, que fem un quadrant, miram que fem un traçat del quadrant i miram els plàstics que hi ha. I que aquí podem veure pues, en un quadrant d'un 4 metre quadrat tots els plàstics que trobam. I que aquí hi ha diferents fragments, diferents tipologies. I aquí el que havia comentat en el principi de la xerrada sobre el tema dels plàstics verges. Tot això d'aquí, d'aquesta línia d'aquí, aquestes són plàstics verges. És a dir, aquests pèl·lets, aquests plàstics, encara no han arribat a tenir cap tipus de forma. És a dir, no han arribat, no, encara no han aconseguit tenir cap tipus de forma. I clar, però ja estan surant. Estan surant i arriben a les platges. Si anaves a la platja aquest estiu, miraves la arena un poc, però una illa de sarana i moltes vegades entraves. D'unes boietes molt petites, aquestes boietes de plàstic. Vale. Ja ha entrat un poc del que saben de Balears a nivell de superfície, que hi ha les fonts de la mà i que ja estan arribant a les platges. I en la biota? Que nosaltres, això és un part molt important per nosaltres, mirar si estan menjant plàstics. Nosaltres volem saber si realment estan menjant plàstics o no. I per fer això, pues, nosaltres tenim diferents espècies, miram la ingesta i una fase de laboratori i després miram la tipologia de plàstics per intentar identificar de què són, de què estan fetes. Els plàstics biòtics ja han estat a nivell mediterrani, ja sabem que són bastant que hi ha una presència bastant elevada, que tant les tonines, la vapora, les anxoes, les sardines, i nosaltres també hem mirat a nivell de Balears, diferents espècies. Hem mirat les sardines, les anxoes, les pogues i els mais. Aquestes són diferents estudis que hem fet a nivell de Balears i la Mediterrània de l'Oest. I sí que hem vist que més o menys hi ha una ingesta entre 15 i 30% segons l'individu i la tipologia de l'espècie. I però sí que t'han vist que, per exemple, la boga, que és una espècie que menja en els fons, pues, tenia una tassa bastant elevada, tenia quasi un 70% dels individus tenien algun tipus de microplàstic. Aquí hem intentat fer una comparació entre les bogues de Balears comparat amb les bogues de la península i sí que han vist que les bogues de Balears pues, estan ingerint bastant més. Que aquests tipus de plàstic que estan veient, què són? Que és el que estan trobant. Estan trobant que se mengen molta fibra, molts fragments, que és així, aquests trossets de plàstic que són més angulars, però el que era molt curiós que nosaltres, quan vam començar a estudiar el tema dels plàstics, és que trobem moltes coses d'això, que són filaments que serien com fibres de tèxtils, que realment en el final són microfibres, que és el que... I nosaltres trobem moltíssimes fibres dins l'estómac dels peixos. Ara, com arriben totes aquestes fibres a la mà? Que hi ha un procés perquè arribin. I nosaltres quan posem les lavadores, quan nosaltres posem la lavadora, de, per exemple, d'un polar o el que sigui, nosaltres posem la lavadora i quan remetem aquesta peça de roba, pues, hi haurà unes microfibres, uns trossets de filaments. Que nosaltres a la lavadora, com que masclen l'aigua i l'aigua se'n va en la tuberia, pues, no ho veiem. Però després, per exemple, si qualcú té una aixugadora de casa, quan aixugues la roba, una vegada que has acabat d'aixugar la roba, pues, has de fer net el filtre. I clar, quan tu fas net el filtre, realment el que queda són fibres. I clar, això són fibres de la roba. Pues aquesta quantitat també es perd amb l'aigua, l'únic és que nosaltres no el veiem. I són tan petites que es passen per el que són les separadores i van directament a la mà, perquè no tenen aquests tipus, no tenen la capacitat d'aturar-los.
I és una cosa que nosaltres estem trobant molt a nivell en els sediments, que hi ha la columna d'aigua i dins els estomacs de diferents espècies. Què passa amb les microfibres? Ara, darrerament, hem vist que també els consumidors, que les empreses i les companyies s'estan començant a posar les etiquetes de no fer tantes rentades de roba. Que no, no fa falta fer després de tot uns 6 anys un dia, que si següent no fa falta que rentis cada dia. Perquè aquests materials de la roba, si pegam una ullada a veure que són realment, o sigui, encara que siguin un 84% de cotó, pues sí que tenen components que són de materials que no són orgàniques, en principi. Però la nostra pregunta és, encara que sigui de cotó i encara que sigui només un petit percentatge de polièster, és perillós? I clar, és perillós? Això és una pregunta que nosaltres tenim. I clar, realment, nosaltres hem trobat que els fibres que trobem també hi ha un percentatge que són de cotó i són d'aquestes mascles, perquè tenen una vida. Encara que tinguin una vida de 6 mesos, tenen una vida a la mà. I cada component és molt diferent. És a dir, que sigui més orgànica, doncs solen absorbir molt més, que sigui de llana o d'algodon, però s'absorbeixen molt més del que podrien ser si hi ha a la mà, hi ha diferents toxines, hi ha algun tipus de component químic, doncs a la mà, doncs el pots absorbir i el pots acumular més que comparat amb algo que sigui més de que tingui un tipologia més prescut en un plàstic que només es pegui en la superfície, que també podria arribar a ser perillós. I nosaltres, quan en el laboratori, una vegada que nosaltres ja hem fet aquest treball de per recollir microplàstics de la mà, de la superfície, dels fons de la mà, de sediments, de la biota, doncs hi ha un pas molt important que és determinar realment són plàstics o no. Perquè, clar, això és molt per després dir, però realment són plàstics, realment són cel·lulosa, que són, com han comentat en Miguel abans, de que si realment si és sintètic, perquè no, tampoc és plàstic i és una mescla. És molt difícil fer aquest tipus d'assignacions. I nosaltres intentem mirar, pues, són PETs, són de polietilèno, són de PVC, per intentar veure pues, quins són els més comuns que estan trobant a la mà. La següent pregunta que nosaltres fem és si és perillós s'ingesta, és a dir, si val que estan ingerint plàstics, però realment pot causar un dany o pot fer mal. I nosaltres el que hem vist, hem mirat en una espècie en els mais, hem mirat els biomarcadors, perquè és una indicació per veure si realment estan estressats, tenen coses activades, tenen algun tipus de, a nivell celular, si estan tenen alguna cosa més activada que les altres. I sí que hem vist que els individus que sí que tenien plàstics dins l'estómac tenien més activades que aquests tipus de marcadors que els que no tenien plàstics. Clar, això és a nivell, però això són peixos que trobem a la mà. Clar, però realment, per veure si hi ha aquesta implicació, pues, han de fer més experiments controlats en laboratoris. Bé, en fi, com estàvem a Balear? Està lliure de plàstics, que és el que hem trobat? Doncs, pues, lamentablement no. A Balear està no està lliure de plàstics, està bastant plena de plàstics. Tenim plàstic surant, tant de plàstic grans, tant petits, tenim una ingesta, unes tasses en diferents espècies de peixos, és bastant, encara que sigui un 30%, és bastant, i tenim els fons de la mà, doncs tenim un acumul de plàstics bastant grans en diferents zones. El bo és que una vegada que nosaltres sabem que hi ha plàstic, quines espècies estan ingerint plàstics, podem començar a fer models de risc. És a dir, si nosaltres sabem on hi ha plàstics i nosaltres sabem que podem fer aquests mapes de prediccions de, pues, hi ha basades en les dades que nosaltres recullim, pues, en el nord de l'illa pues, hi ha més plàstics que en el sud, però després sabem que les espècies que estan menjant plàstics, que hi ha més espècies en una banda del Mediterrani que en una altra, pues, podem curar aquestes dades i fer models de risc. I aquí, per exemple, tenim un model de risc en PET per veure si quines espècies quines zones aquestes espècies estan en més perill d'ingerir plàstics. I que nosaltres
el que podem veure clarament és que a la zona de Balears pues, tenim uns punts calents i sobretot en el mar central i les zones costeres. A les zones costeres i a l'Adriàtic pues, tenim i en el Saiònic pues, també tenim com punts calents de les espècies que estan, que hi ha moltes espècies de diversitat en general que estan en perill d'estar en contacte amb plàstics. I això pot ajudar bastant, sobretot en els gestors d'aquestes zones, pues, prendre mesures. És a dir, pues, si hem de conservar zones, pues, quines zones hauríem de conservar o hauríem de fer més esforç per reduir el que sigui, el que és l'entrada d'espècies en aquestes zones. Tornant cap a la nostra pregunta inicial, que era d'espècies a la mà. Realment és una invasora a la Mediterrània? Pues sobre primera, ¿es des un per fora de la seva distribució natural? Pues sí, perquè no hauria d'haver cap plàstic a la mà. I està, i hi ha una bona tendència bastant alta, és a dir, també, està complint. I està produint alteracions i les diversitats de ecosistemes. Pues sí, perquè s'està afectant i veiem que s'estan tenint una aplicació en les espècies a l'hora de quan que se les estan ingerint. Pues diuen, pues sí, pues les estan vejant. Ara xerraré 2 o 5 minuts ràpids sobre alguns projectes que tenim en procés actualment amb el grup en el Centre Oceanogràfic, que estem intentant, aquests dubtes que estem intentant aclarir. Tenim un projecte que es diu Aqualit, que és un consorci que tenim diferents socis i és un projecte financer per un projecte europeu i és... té un conjunt entre el Mar del Nord, el Bàltic, i nosaltres som els encarregats del Mediterrani. I aquest projecte Aqualit és per mirar els fems marins que venen de l'aquicultura. I és el fi d'intentar trobar el que seria la prevenció i la reducció, quines són les estratègies que poden emplear cada país per prevenir i reduir, per fer un monitoreo i quantificar realment quina és la taxa de pèrdua, perquè hi ha molta feina feta sobre el tema de pesca fantasma. Però sobre l'aquicultura, encara en el darrer any és quan, arrel d'aquest projecte, pues, hem après molta informació. I també com cada país pot millorar en el que sigui llevar aquests residus de la mà que venen d'aquicultura i poder reciclar-los millor. L'altre projecte que tenim és el aquiplàstic. Aquest projecte està molt xulo perquè aquest plàstic té l'objecte d'identificar els plàstics derivats de l'aquicultura i veure els seus impactes i els efectes de cadena tròfica. Que nosaltres, com he comentat abans, que nosaltres hem vist que les espècies en la mà estan menjant plàstics i hem vist que estan tenint algun tipus d'impacte físic, però nosaltres realment per saber exactament què és el que està passant pues, l'hem de fer a través d'experiments de laboratori en condicions molt controlades. I, en fet, aquest projecte té 2 parts. Una part és que li han donat durant un llarg període de temps una dieta enriquecida en plàstics i algunes que no, que diferents dietes, unes en plàstics i unes no, durant un llarg període de temps. I després, en fet, li han llevat els plàstics i li han donat una dieta normal i corrent. Perquè també és molt important estudiar això, perquè és molt important veure si nosaltres sabem que si nosaltres li donem durant un llarg temps, pues, sí que tenen un tipus d'impacte. I després, si nosaltres tallem aquest plàstic, tallem aquesta entrada i li tornem a donar, sí, tenen la possibilitat de recuperar, que és molt important això. Perquè si nosaltres, encara que sigui d'aquí, en aquests següents anys, de tallar el que és l'entrada de plàstics a la mà, el que ja hi ha a la mà serà molt difícil de netejar-lo. És una cosa un poc... ho vaig sentir difícil. Però si podem aconseguir tallar aquesta entrada i totes aquestes milions de tonelades entre la mà, pues, realment els animals poden sobreviure amb això i poden recuperar-se. I la segona part és veure si, com que l'aquicultura sí que té una fase que, sobretot les piscifactories i els muscles, però tenen una fase a la mà, que és molt important per ells, que realment hi ha això de que tenen una ingesta passiva de microplàstics, dels plàstics que ja estiguin surant. Que això també és important, però això també ho estem estudiant. Aquí tenim una imatge d'uns experiments
tot aquest projecte pues, l'hem fet en el laboratori de línia. Llavors seria en Andratx. Després tenim un projecte europeu que es diu Plastic Busters MPAs, que el principal objecte és per mirar el tema dels plàstics a les àrees protegides marines. I que són diferents països, són bastant, crec que són 12, són 12 països i nosaltres hem fet un estudi per intentar entendre molt bé quina és la concentració de plàstics que hi ha en la superfície, a les platges, en els fons marins, a la biota, dins diferents àrees protegides en el Mediterrani. I aquí l'hem fet nosaltres, ho hem fet per Cabrera. I després hi ha altres, hi ha Zakynthos en Grècia, Espragos en Itàlia i Estasquen. I clar, així és un poc tenir una visió general, perquè nosaltres sabem que els plàstics, encara que no venen del mateix parc, però venen transferides i encara que venen transferides, és molt important quantificar per poder fer unes recomanacions i una informació perquè els gestors puguin tenir prendre decisions molt ben informades. Finalment, un altre projecte que tenim, mire, aquest projecte és molt xulo. Aquest projecte, el que aconseguim fer és emplear satèl·lits per intentar identificar els acúmuls d'aquestes taques de plàstics a la mà. Aquest projecte és un projecte que està financiat per l'Agència Espacial Europea i tenim associats amb socis amb ISARTA de Catalunya. I aquest objectiu, com podem veure, aquí podem veure, amb mi pillant, tenim una imatge de vaca d'una taca de plàstic a la mà, de diferents residus. I després aquí tenim, aquest és un estudi que hem creat com un tipus d'índice per veure les plàstics que suren. I aquí podem veure que amb una imatge, com una fotografia, com una fotografia d'un satèl·lit, nosaltres podem veure que hi ha una taca i després fan un filtre i veuen que hi ha plàstics. I nosaltres el que intentem és anar un pas més allà i amb radar. Perquè si empleem imatges òptiques que venen de satèl·lit, a vegades pues, a la millor passa el satèl·lit durant el vespre o està nivolat. I amb el radar pues, podem passar tot això i estem intentant actualment intentar fer una forma d'automatitzar utilitzant totes les dades que tenen recollides a Bacua per intentar automatitzar i identificar aquestes taques a nivell de Balears per poder fer un tipus de machine learning per poder intentar identificar a nivell global. Vale, finalment, volia els darrers 2 minuts també xerrar de la importància de la conscienciació i de la educació sobre el tema de residus. Nosaltres hem vist que si miràvem en els darrers anys, en els darrers 2 anys, com ha canviat la informació, l'educació i la conscienciació sobre el tema de residus. I podem veure que quasi en 10 anys, si miram aquesta línia vermella, això són els residus que acaben en els abocadors. I quasi, tenint en compte només el packaging, és a dir, l'embalatge que venen dels aliments o de quan comprem alguna cosa, aquests embalatges pues, s'ha reduït l'entrada en els abocadors quasi en 75%. Sempre podem anar millor, malgrat que és difícil, és molt difícil, però que sempre podem, des d'un principi, no tenir aquest tipus de residus. Però, bueno, s'està començant a reciclar i emplear-lo per a recuperació energètica. I a nivell de països, pues, a nivell europeu, pues, sí que hi ha molts països que s'estan aconseguint molt bé de quasi tenir quasi 0 d'abocadors, i per a nosaltres a Espanya pues, encara estem aquí baix, que encara estem bastant bé en reciclant i la recuperació energètica es podria millorar bastant, però encara tenim una gran part que quasi arriben al 50% de residus que arriben en els abocadors. I també només fer un punt de que també vivim en una era tecnològica, que la ciència ciutadana és molt important, que hi ha a Balears, hi ha els observadors a la mà, que hi ha molta conscienciació de que el que està passant en el món, sobretot a través de les xarxes socials, és una cosa molt important. I també podem seguir les basures marines, els fems marins, a través de també de les xarxes marines, quan tu fas una etiqueta
fem marins o si tu trobes una foto i t'etiquetes, també tens la capacitat de mirar aquestes dades i veure pues, on s'estan trobant més residus, on s'estan trobant més plàstics a la mà i quins tipus estan trobant. Per exemple, aquí hem fet una cerca de diferents dels micropeles, dels microplàstics, de diferents tipus de paraules d'aquestes etiquetes i podem veure que en Europa pues, que s'estan utilitzant bastant aquestes etiquetes. També hem de tenir en compte que a diferents zones pues, empleen diferents xarxes, que a la millor per a Austràlia, encara que no empleen aquestes etiquetes, a la millor tenen altres tipus de xarxes que empleen un poc més, en part de Twitter. I només per acabar, pues, aquí he posat una llista d'accions globals, que és una llista petita, molt petita, totes les accions globals que estan intentant amb aquesta força de reduir el que és l'entrada de plàstics a la mà, que tots estan fent feina per això. Aquí a nivell de Balears també hi ha moltíssimes fundacions i ONGs i nosaltres que fem la investigació i també s'esforces un poc de que tot suma, és a dir, tot el que són la neteja litoral de Costanera, que és a dir, a Balears realment és única, que no se fa a una altra banda, això, encara que nosaltres pensem que potser, pues, que encara que sigui, diuen, pues, bueno, és que recogen 3 o 4 quilos, pues, són 3 o 4 quilos en un barco, en una barca, i poden, en un dia, baix, o potser després recogeixen, poden recollir fins a centres de quilos. I clar, i després també s'esforç que fan els centres de passeig, que fan des de platges. Això és només és una pincelada de lo que s'està fent aquí, però sé que no he volgut entrar en tothom que està portant, perquè sé que molta gent durant el cop, que fan moltíssimes activitats per fer conscienciació, per fer xerrades, per fer neteges de platges, per fer tot aquest esforç. I bé, res, moltes gràcies per tots els assistents i gràcies per part dels equips d'investigació, que són bastants. Aquí falta, just abans del Covid, pues, teníem un parell de membres a més, que no surten aquestes fotos, que no han pogut actualitzar la foto encara, però som un petit grup que s'ha anat creixent en aquests anys i esperem que bé, per tenir més dades i més resultats molt, molt importants en el pròxim any. I moltes gràcies. Super, moltíssimes gràcies, Montse. Hi ha dues preguntes que són poques, però són molt interessants. N'hi ha una que és del nostre amic Enric, que aprofito per saludar, que és una pregunta molt d'actualitat, perquè te demana si en els darrers mesos heu observat un augment de residus de guants de plàstic i mascaretes que acaben a les platges o a la mà. És previsible que això passi? Si encara no ha passat? Que encara fins que se les passa aquesta pregunta, segurament detenem a finals de l'estiu, que podrem veure un poc quines i en els següents anys. Que, clar, això és una cosa que marcarà. És a dir, a partir d'ara, segurament, quan fem recollides en neteges, serà en lloc del que sempre trobem en els taps o botells de plàstic, ara començarem a veure mascaretes. I no és perquè la gent tingui mascaretes per allà, però simplement els fems, quan nosaltres tirem els fems, perden coses, encara que sí, saps? Encara que nosaltres volguéssim, que o s'ha quedat la tapa oberta, el que sigui, ha passat un pot de vent i passa. Jo només personalment passejant pels carrers, pues, em vaig cada dia, cada dia que surt, em vaig una màscara i un guant en terra, mínim. Yeah. I clar, i podria ser un problema. Potser això és un poc com una marca en el temps, a partir d'ara, pues, sí que abans no trobava mascaretes, crec que en totes les neteges que he fet m'he trobat una o dues mascaretes. I guants, sí, a vegades se'n trobaven, però ara millor serà més comú. I clar, això cap a la fauna marina i cap a residus i el que podria generar microplàstics podria ser bastant, podria tenir un impacte. Vale. L'altra pregunta és d'en Elvira, que ens va fer una xerrada molt interessant sobre la nacra i també aprofit per saludar. Hola, Elvira. Te demana, Elvira, si creus que la nova llei de residus pot, que eliminarà el plàstic d'un sol ús, marcarà una diferència en quant a la quantitat de plàstics que arribaran a la mà en el futur. Sí, clar, jo crec que
Bé, a nivell, tot el que és els canvis de, perquè els ciutadans tinguin alternatius que, o uns altres tipus de materials, o de, simplement el fet que ja no se pot emplear aquest tipus de materials, ja no pots emplear els bastantits assessores, ja no poden ser de plàstics, que ja no tens disponibilitat, doncs ja no les veurem a les platges, esperam. I que no, per exemple, això és un petit que esperam, que amb aquests canvis, aquests canvis de costums de compra, que ja també hem canviat, bé, també amb el Covid hem canviat bastant com comprem les coses i com fem els aliments i el menjar. I esperam que també amb aquests residus també redueix significament tot el que són d'un sol ús. Però també hem pensat que un sol ús, també els materials d'embalatge d'aliments són d'un sol ús també. I clar, a la millor, saps, i no ho entren. I clar, és un poc un joc, perquè molt del que nosaltres a final de la setmana, quan tirem el reciclatge, molt bé de persones d'aliments. I clar, però clar, això ja és un tema de llei, de, que bé, poc a poc anem modificant i anem minimitzant. Molt bé. I ara en Xavi, que també aprofito per saludar, te demana com és que la Costa Nord té tanta acumulació de plàstics de fons. Nosaltres, clar, hi ha diferents, podria ser per diferents raons, i que no hem estat, però hi ha un, allà justament és que tenim el corrent d'anar, que baixa, que hi ha un corrent que baixa, que fa tota la casa de Catalunya, i es supervisa i torna a pujar, i que fa com un gira, i que tu penses que fa com un petit, podria arribar que ja en aquesta zona estigui fent un petit giro, com el que hi ha una illa de plàstica en específic. Nosaltres en Mediterrani també tenim illetes de plàstics, on són aquests, diuen eddies, que són com petits giros que on s'acumulen. I clar, en aquesta zona, pues, allà sí que n'hi ha, pues, podria haver un giro d'aquestes, i clar, hi ha espècies que suren, però en qualsevol moment arribaran a fondejar, arribaran en els fons. I clar, nosaltres pensem que com que justament allà és on hi ha un que es passa més estable, que comprat en el sud tenim es corrent algeriana, que se'n va més cap a l'est, i clar, no la tinc tan a prop a la costa, i al nivell de sud de Balears. I podria ser una de les raons perquè estem trobant tant acumul en aquesta zona. Molt bé. Ara acaba d'entrar una pregunta molt interessant d'en Antonio. Te demano si coneixes estudis de presència de plastificants, tipus falats, etcètera, en la part comestible dels peixos. Sí, això vam tenir una conversació perquè també és una cosa que estan mirant, el tema de, amb el projecte aquaplàstic també estan intentant mirar la transferència dels plàstics, dels additius que tenen dins els peixos, pues, si hi ha aquesta transferència. Encara no estàvem esperant els resultats d'això. Però sí que quan tenim una col·laboració amb diferents universitats de la península, i sí que ells estan estudiant això, justament això. I és el canvi, és curiós, canvis que, per exemple, a la millor no és que el peix hagi engit els plàstics, però quan nosaltres que estem en els supermercats, com comprem el peix? Està envoltat en plàstic. I que realment els plàstics transpiren, i que transpiren aquests additius i transpiren aquests forats, i amb el bot de color lliberen coses, igual que l'aigua, que no te beben de les botelles d'aigua. Si estan un parell de dies en el sol, pues, alliberen aquests diferents tipus d'additius. I que a la millor podria ser que nosaltres ens estem menjant aquests plàstics per dues parts. Per una part que o després l'ha menjat, o que en el processament, després de que s'hagi mort el peix, de com l'hem tractat, que també podria, si nosaltres el guardem en plàstic o un tapa de plàstic, o el que sigui, pues, també podria passar. Molt bé. Idò, moltes gràcies. Has estat, ara ja no hi ha més preguntes, però has estat una hora i 20 minuts pràcticament il·lustrant-nos tots els teus coneixements sobre un tema tan preocupant. Moltíssimes gràcies. Sabem que estàs en la recta final del teu doctorat, que t'ho desitjam molta sort, que te vagi superbé. Segur que ho petarà. I res, amics,
simplement, ara en teoria el mes de juny seria la darrera xerrada del nostre cicle, el que passa com que el mes de març ens va agafar això del confinament, una mica tan sopa heu canviat, i el mes de març no vam fer xerrada, i ara que per compensar estem mirant de fer una xerrada el mes de juny, o sigui que el mes de juny hi hauria dues, i estava al tanto perquè sembla que la cosa va per bon camí i vos podrem oferir una xerrada molt interessant. Bé, Montse, un milió de gràcies pels teus temps i els teus coneixements. Gràcies a vosaltres. No, moltes gràcies a vosaltres. Estupendo. Res, idò, fins al pròxim, amics, i ens veurem aviat. Gràcies a tots.